Aquí a les Illes Balears tenim projeccions de que la temperatura augmentarà, tenim que la temperatura de primavera i de tardor augmentarà. Aquesta és una dada que té especial rellevància perquè té uns impactes a molts de sectors. Un dels més evidents seria el del sector turístic. El turisme, diguem, se mou unes franges de temperatura de confort. A partir d'una determinada franja ja no volen venir els turistes perquè fan massa calor i se n'hi ha altres bandes. El que és actualment el nord d'Espanya, França, el sud d'Anglaterra, tindran un clima molt més moderat i molt més atractiu i nosaltres tenim una temperatura molt més agressiva que farà que la gent no vulgui venir. I l'augment de la temperatura afecta greument a la mar. Aquí estem parlant sobre Posidònia, per exemple, i estem parlant sobre pesqueries, però no estem parlant d'unes coses que encara no han començat, estem parlant de canvis en temperatura mesurats i de canvis en nivell de la mar mesurats. Estem intentant treballar també per com s'han de modificar totes les estructures portuàries per anar adaptant-se a aquests canvis que ens venen. Hem de pensar que tots els ports d'Espanya estan construïts amb una premissa que és que el nivell de la mar no canvia. El fet de que a les Balears tenim una variació molt forta entre un any i un altre amb la quantitat de precipitació que rebem i que això s'accentua en les properes dècades, això té implicacions no només en la disponibilitat d'aigua pel consum, sinó que també té implicacions en el medi ambient. Si nosaltres no fem res, és evident que els impactes directes i indirectes del canvi climàtic s'agreujaran i des d'un punt de vista econòmic, evidentment, això anirà, es traduirà en costos econòmics importants per les regions, més pobres i no tan pobres, turístiques i no turístiques, que el que veuran és minvades les seves fonts d'ingressos per la impossibilitat segurament de continuar a les seves activitats econòmiques o de fer ús dels seus mitjans de subsistència, no?